Fixeu-vos aquí el caudal. Va en la mateixa direcció que el riu. Passen aquestes coses. La gent va, la gent ve, cotxe amunt, cotxe avall. Si em poso aquí, perquè em poso aquí. I si em poso allà, perquè em poso allà, esclar. I de cara al sol, qui es posa de cara al sol? Uf. La bici. I aquest és el paisatge, el meu i el que hi ha aquí. Fixeu-vos. No ho mireu, escolteu, escolteu. Aigua. I els trepitjos del cotxe, esclar. Trepitjos o el que sigui que és. Fixeu-vos. Ja va. Un, dos. Allà les muntanyes aquelles tenen un tros de nata. Es veu o no es veu el tros de nata? I aquí la cullereta. Més cotxes. I l'aigua, què passa amb l'aigua? Doncs aquí està, d'aquí allà. Allà, travessa per sota de la carretera. I va parar aquell canal d'allà. Un canal doncs distribueix aquell canal. Aquí és massa segur, però és el lloc, és el punt exacte. Acabo de trobar la quadratura del cercle. Estic rodant un documental amb baix pressupost. No cal, jo només us ho mostro, no us dic res. Vosaltres no escolteu, i jo, fixeu-vos allà. Què? Què sóc? Aquests moments. L'aigua. Cotxes. Muntanya. Riu. On són els rius? On són les paraules? Hem faltat les paraules. Socors! Aigua, només aigua. Sí, és aigua, aigua. CO2, H4. Ai! Com hi ombra. Allà. Trepitjada pels cotxes. No. Socors! Socors! És un espectre. Escola! Aixecada. És increïble, tu. El que poden fer, Mira més sec. Es farà amb la boca oberta i entrarà una mosca. Segur. Hòstia, hem perdut la xareta. La tornarem a recuperar. I ningú de la merda. Ho tancaran, esclar. Ara ho tancaran. Fan aquesta batuda. I després aigua tancada. I riu sec perquè ja no torna a ploure. Sincerament bé que estem. L'altra vegada. No! Haig de marxar. Vull marxar. Què faig aquí al mig? Com no res. Imagina't que això fos... Que sé, qualsevol lloc. Menys aquest. Déu meu. Déu meu. Faria 1, 2, 3, botifarra de pagès, tanco.